Na nit ninot. Na nit ninot. Na nit ninot. Contes infantils a cau d'orella. Hola, ninot. Avui viatjarem a un país on plou sovint i per això hi ha un munt de prats verds plens de flors, com si fossin catifes enormes. A més, és un país on els cotxes condueixen al revés de com ho fem nosaltres i els autobusos tenen 2 pisos i són vermells. Aquest lloc és Anglaterra. Allà, fa molt i molt de temps, els nens i les nenes escoltaven històries plenes de gegants, dracs i herois una mica trapelles. Una de les més conegudes ens parla d'un noi espavilat, pobre però valent, que un dia va canviar una vaca per uns fesols i va descobrir un món màgic al cel. Estira't bé, tapa't amb el llençol, respira a poc i prepara't per escoltar el conte del Jack i la mongetera màgica. Fa molts i molts anys, en un poblet petit d'Anglaterra envoltat de turons verds, hi vivien una mare i el seu fill que es deia Jack. Eren molt pobres. La seva única riquesa era una vaca blanca que els donava llet cada dia. Però un matí, la vaca va deixar de donar llet de tanta gana que tenia. La mare, preocupada, va dir: «Jack, fill, no tenim res per menjar. Porta la vaca al mercat i ven-la. Amb els diners podrem comprar pa i verdures». En Jack va assentir i va marxar amb la vaca agafada per una corda. Pel camí, però, va aparèixer un home una mica estrany. Duia un barret punxegut i tenia uns ulls que brillaven com si amaguessin secrets. «Bon dia, noi», va dir l'home. «On vas amb aquesta vaca tan bonica?» «La porto al mercat per vendre-la», va respondre en Jack. L'home va somriure. «No cal que vagis tan lluny. Et proposo un canvi. Jo m'emporto la teva vaca i a canvi et dono aquests fesols màgics». Va obrir la mà i li va mostrar 5 fesols petits. Eren d'un color verd molt lluent que brillava sota el sol. «Fesols màgics?», va repetir el Jack sorprès. «Sí, són uns fesols molt poderosos. Si els plantes, les mongeteres que surtin creixeran fins al cel». En Jack, que era espavilat però també curiós, va acceptar l'oferta. Li va donar la vaca a l'home i va marxar cap a casa amb els fesols a la butxaca. Però quan la seva mare ho va saber, es va enfadar moltíssim. «Has canviat la nostra vaca per uns fesols? Ai, Jack, què n'hem de fer nosaltres d'uns fesols?» I tota furiosa i enfadada els va llançar per la finestra. Aquella nit, el Jack es va posar al llit amb la panxa buida. L'endemà al matí, una sorpresa l'esperava. Al lloc on havien caigut els fesols, havia crescut una mongetera gegant. Era tan alta que s'enlairava fins a perdre's entre els núvols. El Jack, amb els ulls oberts de bat a bat, va dir: «He de veure què hi ha allà dalt!» I sense pensar-s'ho 2 vegades, va començar a enfilar-se. Puja que pujaràs, travessant núvols, el Jack va arribar a dalt de tot i va descobrir un castell enorme, amb portes tan altes com si fossin muntanyes. A la porta principal hi havia un senyal, escrit amb unes lletres vermelles una mica mal fetes, que deia: «Aquí hi viu un gegant ferotge. Prohibida l'entrada als nens». Però el Jack, que molta por, la veritat és que no tenia mai, va sentir una gran curiositat per entrar en aquell castell que no deixava entrar nens. Així que va obrir la porta a poc i va entrar de puntetes per no fer soroll.
Però de sobte va sentir unes passes que s'acostaven i que cada cop feien tremolar més el terra. El Jack corrents es va amagar dins d'una olla. Efectivament, qui venia era el gegant, que havia ensumat una olor estranya i va estar mirant per tota la sala, però afortunadament no el va veure. Així que es va asseure a una cadira enorme i es va quedar dormit. Quan el gegant roncava com un tro, el Jack va treure el cap de l'olla on s'amagava i de sobte va veure sobre la taula una gallina daurada. La gallina va posar un ou d'or pur. Sense pensar-s'ho, el Jack la va agafar i va fugir corrents. Es va deixar caure per la mongetera i va arribar a casa. Mare, mira! Mai més passarem gana! La mare es va posar molt contenta i va abraçar fort en Jack. Durant aquella setmana van comprar tot allò que van voler gràcies als diners que aconseguien venent els ous d'or pur de la gallina. Però al cap d'uns dies, el Jack va tornar a mirar la mongetera i la temptació el va cridar. Va pensar que potser hi havia més tresors allà dalt, així que va pujar una altra vegada. De nou, va entrar al castell i aquest cop es va amagar dins una arca. Al cap d'una estona, el gegant, que també havia olorat aquesta vegada l'olor del nen, va aparèixer i va estar buscant-lo sense èxit. Ser gegant és força cansat, no sé si ho saps. Moure's tot el dia amunt i avall, sent tan gros, la veritat és que no és fàcil. Per això els gegants tenen son molt sovint. Així que quan el gegant va començar a roncar de nou, el Jack va sortir a investigar el castell una altra vegada. En un racó hi va trobar una arpa ben estranya. Era una arpa que tocava tota sola. Es va sorprendre moltíssim i de sobte va recordar que els seus avis li havien explicat una llegenda que deia que un gegant malvat havia robat una arpa màgica que era propietat del poble on vivien. Havia de ser aquella arpa. El Jack la va agafar i va caminar cap a la sortida del castell. Però just en el moment que va obrir la porta per sortir, el gegant es va despertar. El va veure i amb passes gegantines va començar a perseguir-lo. El Jack va començar a baixar corrents per la mongetera amb l'arpa al coll. El gegant també baixava. Cada cop era més a prop. Mare, porta'm la destral! Va cridar el Jack quan va tocar terra. I amb un cop fort, catacrac, va tallar la mongetera. El gegant, que encara baixava, va perdre l'equilibri i va caure a terra amb un terrabastall que va fer tremolar tot el poble. I des d'aquell dia, el Jack i la seva mare van viure tranquils i contents amb la gallina dels ous d'or i el poble va poder recuperar la seva mítica arpa màgica. La van col·locar a la plaça central i així, cada dia, els acompanyava a tots amb melodies suaus. I ja ho veus, ninot, aquest és el conte del Jack, el noi que va canviar una vaca per uns fesols i va acabar trobant tresors al cel. Potser semblava poca cosa, potser tothom l'hauria pres per ingenu, però ell va demostrar que amb curiositat i valentia es poden descobrir mons meravellosos i que de vegades les coses petites, com uns fesols, poden amagar grans sorpreses. Ara, ninot, deixa que el teu cos descansi. Com si fossis en Jack després d'haver viscut la seva gran aventura. Tanca els ulls. Imagina que ets assegut al peu d'una mongetera gegant que puja i puja fins al cel. Mentre la mires, agafes aire pel nas, com si ensumessis l'olor fresca de les fulles verdes de la mongetera. Després, deixes anar l'aire a poc per la boca,
com si bufessis el vent que mou les fulles suaument. Torna a fer-ho 2 vegades més. Ara, imagina que comences a enfilar-te per la mongetera. Les fulles són suaus, com si fossin de peluix. El tronc és ferm i t'aguanta. Cada pas que fas et porta més amunt. Però vas a poc. No tens cap pressa. De tant en tant, mires avall i veus els prats verds. Veus rius que brillen. Veus casetes petites com si fossin de joguina. I quan mires amunt, veus el cel blau, ple de núvols que semblen coixins tous. Et sents segur, et sents lleuger. La calma t'envolta, com si cada fulla de la mongetera t'estigués fent una abraçada. I a poc deixes de pujar. Et quedes assegut en una fulla gran que és còmoda i tova com un llit. T'hi estires, tanques els ulls i el teu cos descansa. Els teus peus es relaxen, les cames es relaxen també i es tornen toves. La teva panxa descansa, els braços, les mans també es relaxen i el teu cap es torna lleuger, com si fos un núvol. I ara tot està bé. Tu estàs bé. I és hora de descansar.